amb Pablo Tallón. 8 i 49 minuts del matí, i és que després d'una setmana on hem parlat tant de tecnologia, avui tenim la sort de rebre aquí a Catalunya la que està considerada per diferents publicacions, diferents institucions, la dona més influent del món en aquest camp. Ella va néixer a Olot, però actualment viu a Califòrnia, treballa a Silicon Valley, i allà ha format part dels equips directius de diferents companyies, ha fundat ONGs, actualment és vicepresidenta de Procore Technologies, i entre altres moltes distincions ha rebut la Creu de Sant Jordi de la Generalitat, i ara, després de triomfar als Estats Units, acaba de traduir al català el seu llibre Veritablement Global. Ana Navarro Schlegel, bon dia. Hola, bon dia. Ara parlàvem molt del Mobile World Congress. Hi ha una frase, te l'he sentit a tu, però l'he sentit a molta gent que hi ha anat, és, escolta'm, com pot ser que tothom els conferenciants siguin homes, el 99%, que molta de la gent que va fer negoci siguin homes, i que al final la dona quedi relegada pràcticament al paper d'hostessa. Això sé que està canviant mica en mica, però anem massa lents? Molt lents. Molt lents, sí que és veritat. Sí que hi havia noies, eh? I vaig parlar amb alguna noia, així especialment noies que venien a fer els pitches a Acció o altres escenaris. Però de noies que estiguessin a l'escenari en vaig veure molt poques. Sí que vaig veure que fora les posaven en gran pantalla, no? Però moltes potser em vaig comptar 4 o 5 que parlessin de coses que a mi m'interessaven. I això per què passa? És especialment masclista el món de les noves tecnologies? Simplement reflecteix el que ja veiem a la societat? Què passa aquí? Reflexiona la societat, em sembla, no? És una mica... moltes dones del tema d'enginyeria, de tècnica, d'estar davant de portar un producte, són molt poques. I, esclar, vens del mòbil, doncs veus el mateix, no? Molt poques. Molt poques. Un mòbil que ha recuperat xifres molt properes a les que hi havia abans de la pandèmia, per volum de negoci, visitant xinesos... Sí. Es parla molt de Barcelona com aquest gran hub de les start-ups. Tu en quina posició diries que es troba ara mateix la capital catalana en aquest sentit? Amb una oportunitat d'or, molt bona. No s'ha de deixar perdre i s'ha d'anar continuant el màrqueting i portar més gent i... no sé, buscar les dones. Jo vaig treballar una mica... fa 3 anys que em demanaven que vingués i jo deia no puc per als nens. A la fira, eh? A la fira, sí, a presentar. Per això, pels nens. Pels nens, fixa't, eh? Clar. És irònic. I a més estic a San Francisco, no? I venir cap aquí és un esforç, deixar-los, a veure, tot això. Ara els meus fills ja estan a la universitat i he pogut venir, no? Uh-huh. Una mica això, les dones no pots deixar a casa així com així... també podríem buscar les dones de per aquí, no? Que vinguessin a presentar, que n'hi ha moltes i molt, molt bones. Ara parlaves d'aquest pont aeri, per dir-ho així, entre Estats Units i Barcelona. Sempre s'ha dit que hi ha dues cultures. La de l'emprenedoria dels Estats Units, no? Aquesta cosa de anem a fundar una gran empresa des del garatge de casa, pràcticament, sí, no? Sí. I es diu, aquí a Barcelona no n'hi ha. És veritat que els últims anys han sortit empreses com Wallapop, com Glovo, precisament a la capital. Tu detectes un canvi de xip pel que fa a la cultura d'això de l'emprenedoria? Aquí a Barcelona moltíssim, i a Girona, i bueno, hi vam estar a Girona, també està començant, vaig parlar amb un grup de Girona que ho estan intentant, no? Mm-hmm. Sí, sí que es veu un canvi, eh? Jo fa 31 anys que no visc aquí. Des d'ahir. Des d'ahir, això mateix. I cada vegada que vinc hi ha més tecnologia, perquè els primers anys, quan jo estava al Silicon, ja venia algun grup la delegació catalana, no? I era allò que venien un cop a l'any i els anàvem a portar a diferents empreses, jo sempre ajudava. Era com l'anècdota, suposo, no? Sí, sí, que venen els catalans, no? I tots anàvem a ajudar, no? Però ara és un degoteig, no? Es veu, es nota, no? Aquestes coses van vinguent molt més i hi ha, bueno, catalans n'hi ha diversos, sembla que són 300 empresaris catalans al Silicon, no? Deies ara, dèiem que publiques en català el teu llibre, Veritablement Global. Tu creus que és més fàcil ara aconseguir això, una empresa global que es pugui fer a qualsevol racó del món? Perquè citava Girona. És a dir, que la puguis fer a Girona o que la puguis fer a la muntanya tranquil·lament, ens facilita que una empresa sigui global? O encara necessitem aquest arrelament, aquestes grans ciutats, ser-hi, per exemple, pel mobile, no? És a dir, si visca un poble perdut, vés a saber quin país, se'n fa potser més difícil arribar al mobile. O sí, o les tecnologies permeten això. Bé, però a la Vall de Bianya, no? No hi ha IPRA. Per exemple. Sí, és una mica saber com fer-ho, com anar-hi, i qui necessites, i com es fa passet a passet, i qui tens a l'equip directiu i de l'executiu ha de ser molt bo, i ho volen. Ho volen, sí o no? Si ho vols, va, doncs sortir al món global o entrar a un altre país és molta feina i s'ha de fer, és com una orquestra, jo sempre ho explico, els passets, no?, que s'han de fer, per això és aquest llibre que he escrit, no?
És possible, però és un projecte de dècades. Dècades, eh? És de dècades. Això no ve d'un any ni de dos anys, perquè quan entres en un país és com una prova, no? És com un pilot, que li diguem, i s'ha d'anar fent de mica en mica. I has de tenir la gent que es quedarà, has d'agafar la millor gent que puguis, gent que ho hagi fet abans, i anar fent, no? I que entengui, suposo, la cultura del país, perquè la tecnologia és global, però segur que sempre hi ha petites diferències culturals que... Exactament, com parlàveu dels telèfons, no? Els xinesos que han portat aquest telèfon, sí, que es pot plegar, doncs segurament aquest telèfon aquí no funcionaria si estigués en xinès, no? Clar. Doncs els xinesos segur que ja estan estudiant molts altres països i tenen els equips aquests d'enginyeria de globalització per veure com s'ha de posar les dades i les dates i els noms i com s'engegarà el telèfon. S'engega de manera diferent a diferents països. Els cables, no? La corrent, l'electricitat... Fins i tot el tamany, perquè, per exemple, els comandaments han de ser més petits a Àsia. Exactament. Tot s'ha d'estudiar tot. I en aquests equips hi ha equips de disseny, hi ha equips d'enginyeria, hi ha els caps de productes, llavors necessites quantitat de màrqueting, no? Els que estan fent, que venen a posar un stand aquí al Mobile World, és que ja estan fent el màrqueting, no? Sí. Tu has impulsat infinitat de projectes durant la teva carrera, ONGs, companyies, empreses... Et ve de gust? Sé que ara em deies, clar, jo he vist que San Francisco és difícil, però et vindria de gust poder-ne fer algun des de Barcelona, ara que hi comença a haver aquest xup-xup que dèiem ara? És clar que sí. Sí? Sí. I li estàs donant voltes ja, o...? No, perquè n'acabo de començar un altre a la Índia. A la Índia, què estàs fent? Sí, i no tinc tantes hores al dia. Falten hores, no? Sí, a la Índia vaig crear una empresa fa dos anys basada en una patent que tinc, que és fa dos anys, abans del ChatGPT, ja de codificar sense persones. Codificar? Sense persones. I això com es fa? Es fa perquè he codificat fa 30 anys... doncs es creen unes biblioteques, unes llibreries de codi i li apliques intel·ligència artificial a que busqui errors que fan els enginyers i la intel·ligència artificial la regla ella sola. Tu creus que som davant d'una revolució com ho va ser Internet? És a dir, la intel·ligència artificial ha arribat per canviar per sempre les nostres vides? Sí. Què podrem fer amb ella, per exemple? Res. Ah, què podrem fer? Sí. Res, dic res perquè ja hi és, no? Què podrem fer? Doncs, per exemple, bueno, jo no ho porto això, però els telèfons aquests de l'iWatch o els telèfons de smartwatch et diran com tens el cor avui, no? Uh-huh. Ja et mesura com si estàs bé del cor. Et podrà dir si t'has descuidat la pastilla del dematí. Vull dir, li podràs fer moltes d'aquestes coses. La intel·ligència artificial només és allà per donar-te informació. No? Vosaltres, la cadena SER, podeu mirar cada dilluns quants listeners, quants... Oients. Oients heu tingut, si està baixant, si està pujant, i llavors amb aquesta informació feu el que necessiti, no? Mm-hmm. Aneu canviant el programari, suposo. Sí. Doncs això amb tot. Parlàveu de rentadores, de tot això ja et pot enviar informació, no? Jo a casa meva tinc un sistema molt sofisticat d'aire condicionat, separat per parts, i que ja em diu aquí està massa calent, aquí fa massa fred, des d'aquí el puc controlar... Abans d'arribar a casa, que ja estigui clar. Sí, si no estàs a casa el pots tancar, el puc tancar des d'aquí. Tot això és impressionant, no? A mi em fascina i em fa por pels iguals, no?, quan parlem d'aquestes tecnologies, perquè, per exemple, l'altre dia veia un programa d'edició de vídeo que abans et requeria uns estudis, passar-te mesos sabent com funcionava. I veia una persona que li deia, vull que em posis un efecte artificial, un gran efecte d'un sol que se'n va i de cop i volta el cel es torna de color taronja. I el vídeo et feia plup, i t'ho feia. Sí. I només ho havies d'escriure, ja no et calia saber res de com funcionava el programa. L'altre dia jo vaig fer la meva editorial, al principi me'l va fer al xat, li vaig dir, fes-me una editorial sobre la necessitat que s'aprovin pressupostos a Catalunya. I el primer paràgraf que vaig llegir me'l va fer la màquina, i després ho vaig dir. És a dir, clar, pot ser que d'aquí uns anys trobem sèries fetes per intel·ligència artificial, quadres que ens agradin, música... És a dir, és un canvi de paradigma. Tot això ha vingut poc a poc, no? Saps que les pel·lícules ja no sabia si la gent de darrere és de veritat o no. Sí, és veritat. El Google Translate, no?, que ja fa uns anys que t'ho tradueix, tot això ja és la intel·ligència artificial. És la llavor. És la llavor. No, és intel·ligència artificial. El que passa és que la gent no connectava els punts, que diguem, als Estats Units.
però ara ja està, ja ha sortit. Bé, no sé el mobile, jo vaig intentar veure tots els estants, com a mínim del Four Years From Now. Mm-hmm. És impressionant, no? Ulleres que et miren per la dreta i per l'esquerra, que et tradueixen el contingut, hi havia el Hyperloop. Era una estimulació d'innovació bestial, no? Què és el que més et va sorprendre? El Hyperloop. Clar, que podem anar a Madrid en mitja horeta, sí, des d'aquí. Sí, seria impressionant, no? I llavors també ordinadors que van superràpids, no? Allò que, està pujant, que s'està obrint l'ordinador, no? I pum, allò pujava de cop, no? Això quins aniria bé, que aquest portàtil que tenim avui aquí... Sí, el meu es tanca cada 3x3, no? Cada 2x3. Sí, tot això, de mica en mica, va vinguent. La gent que ve al mòbil són els innovadors, no? En el món de l'innovació sempre hi ha els early adopters, la gent que està com boja per innovació, que ja ho compren, no? I llavors les masses van vinguent al cap de 2, 3, 4, 5 anys, 6 anys, llavors ja canvia el producte, no? Això sempre és així, eh? Sempre ha estat així amb tot, des de fa 1000 anys, no sé. I escolta'm, què està passant amb les tecnològiques? Perquè portem ja mesos parlant d'acomiadaments a pràcticament totes. Dius, hi ha una bombolla, estaven sobredimensionades, és un ajust que és natural, on som? Ara mateix els executius de les empreses no sé, també ens estem agafant una mica... Hi ha empreses que sí, que hi havia massa gent, no? I les empreses d'allà on te visc jo, i som 100.000 persones, 130.000 persones, controlar això és molt i molt difícil, no? I ja, sempre hi ha projectes que ara ja no valen la pena, no? Ara tothom a fer data science, ciències de les dades, o l'intel·ligència artificial... Potser gent que estava en processos més antics o més tradicionals ja no els necessiten. Perquè està automatitzat, potser. Perquè està automatitzat. Jo, per exemple, abans tenia 30, no sé, per dir-te un exemple, no? 30 enginyers que m'estaven mirant si el codi estava internacionalitzat perquè després poguessin fer les traduccions. Ara necessito 3. Ah. És molt fort, això, no? És clar, i s'han d'introduir aquests canvis de mica en mica. I a vegades és com estirar l'esperadrap, es diu? Sí, un esperadrap. Un esperadrap. Bueno, estic traduint de l'americà, eh? Penses ja en anglès? Dependent. Sí, tot, sí. Per això em costa una mica. A vegades la gent parla molt lentament. Dic, és que no sé si estic traduint del català, de l'alemany, de l'italià... Això és boníssim. Clar, tu tens tot de llengües al teu cap ara mateix voltant, sí, però la que sents ja com a teva és l'anglès. Bueno, com a teva, amb la que et sents més còmoda. L'anglès. Sí, eh? Sí, fa 31 anys. Clar, vaig marxar Vaig marxar de pequeñilla. Clar, sí. clar. Me'n recordo la primera vegada que em van demanar de venir a parlar aquí a la Generalitat fa 4 anys o així, vaig dir, puc parlar en anglès? Que bo. Van dir, no. Que si ets d'Olot. Que si ets d'Olot, nena. Sí, sí. Que bo, sí. Que bo. Sí, costa. I escolta'm, saps que hi ha també un debat sobre la taula a Europa, que és la inversió en xarxa, l'han de pagar operadores estrangeres, i penso en Amazon, en TikTok, perquè això les operadores d'aquí ho estan demanant, és a dir, Telefónica, Orange, Vodafone, està dient, escolta'm, jo no vull assumir només el cost d'això, ja que també hem de fer servir Amazon, que Amazon pagui a Europa. Tu com veus aquest debat? No el sabia, aquest debat. Ah, doncs s'ha obert encara en una fase molt preliminar, però la Comissió Europea ha dit, escolta'm, obrim a veure què opina la gent, la fase aquesta d'anunci públic que es diu, anem a recopilar opinions, i hi ha una pressió per part de Telefónica, de Vodafone, d'Orange, etc, que diu, escolta'm, això, que també ho paguin elles. Sembla just, però no ho he estudiat. No? Perdona, sí. I després hi ha l'altre tema, que és... hi ha molt debat sobre si s'està fent un desenvolupament ètic de les noves tecnologies, no? Sí, la tecnologia és per un servei. Jo sempre dic, es pot fer de manera ètica o de manera que no sigui ètica en general. Jo sempre parteixo de que, en general, la gent va de bona fe i ho faran bé, no? Però passen dues coses. Hi ha gent que no la sap fer servir, com, per exemple, no saps dir no m'envieu els e-mails, no m'agafeu el nom, tot el tema de privacitat. De les dades, clar. De les dades, especialment la gent gran, o que a vegades posen la lletra tan i tan petita que no saps ni què estàs baixant, no? O no estàs dient que l'any que ve, al cap d'un any, et cobraran 400 euros per tornar a subscriure. Clar. I ja ho has pagat. I llavors els hi vols dir, no, jo no volia un altre any, no? D'això ja t'han enganxat, no? No haver-ho firmat, no? No, sí. Et però, diran ells. Sí, però sí. La primera vegada que ho baixes ja et diuen, l'any que ve et tornarem a tocar la targeta, no? Clar. I llavors te l'han tocat. I llavors ho vols lluitar i no et deixen, és que vostè va posar...
I llavors hi ha l'altre tema de les dades. Què fan els bancs, què fan els governs, què fan les empreses, no? Inclús els empleats de la meva empresa, no? Volen saber com fem surveys, com fem enquestes. Molta gent ja no les vol fer. Ja no se'n refia, eh? No se'n refien. I encara que els diguem, és que jo no sabré qui sou, però necessitem entendre el sentiment de l'empresa de si la gent està estressada o de perquè fem servir molta intel·ligència artificial de part de recursos humans per veure com està la gent. Per l'estat de salut de la gent. Per l'estat de salut, si hem de donar més vacances, si hem de tancar una setmana. I com ho feu, això? Cada trimestre preguntem dos o tres preguntes, molt ràpid, eh? I surt per l'Slack, i és una cosa superràpida, la pregunta és superràpida, i llavors tenim el sentiment de l'empresa superràpid, al cap d'un dia o al cap d'uns minuts, no? Bé, els hi donem dos o tres dies perquè contestin la pregunta, i llavors saps quins departaments van més estressats, ja pots anar a parlar amb aquell departament, no? Que bo. Això, si ho saben, ho poden fer servir en benefici de les seves vacances, per dir-ho així, no? Sí, això es fa molt, eh? Bé, el Silicon es fa molt, les dues o tres últimes empreses que he treballat, ja es fa això. Al principi, els executius teníem una por de muerte, no? Mm. Perquè no saps, però et diu la veritat. Et diu la veritat. I llavors veus equips que estan molt i molt bé i molt contents, veus qui és el cap d'aquell equip, ah, molt bé, continueu fent això, els hi demanem com és que esteu tan contents, estan treballant en coses que els agrada, el cap és una dona o un home que està tranquil, ben posat, un bon professional. Llavors vas amb altres equips, normalment d'enginyeries, on estem més estressats, que ha hagut potser un problema de vulnerabilitat, de seguretat, ens han fet un atac. Allà... El burnout, no?, que li diuen. Sí, allà hi ha gent que si descobreixes un problema, igual has de treballar dos o tres nits, perquè aquí la plataforma funciona, no? Aquestes plataformes... Uh-huh. Són plataformes que passen trilions de dòlars. No milions, no bilions, trilions, no? Mareja. I tot el món fa servir Google. I molta gent fa servir Twitter. I molta gent fa servir Facebook. I molta gent fa servir Procore. Però no entén el que es necessita perquè aquestes plataformes funcionin tota l'estona. No? Clar. Sí. Tu no només dirigeixes empreses, també ho fas a ONGs, ara em deies, clar, també sóc mare, una família, etc etc. Quan tens temps, si és que en tens, què t'agrada fer? Ho dic perquè, clar, algú envoltat de tecnologia penses, home, no sé si... Entenc que la tecnologia, no, no sé si ets de les que fuig del teu àmbit, si t'agrada encara aprofundir-hi més. He d'estudiar molt i m'agrada molt anar a mirar el mar, anar-me a tirar al mar, anar a córrer, anar a la muntanya, veure coses que no hi hagi una pantalla, perquè tinc els ulls destrossats. Aquest any hem hagut de canviar d'ulleres com tres vegades, no? Perquè estic molt al Zoom o així, o m'ensenyen coses... Llegeix, i jo els dic, sisplau, algú em pot portar paper? Perquè tot és digital, no? I si per descansar he de tancar els ulls, o mirar molt lluny, no? O l'oculista m'explica els exercicis que he de fer, sí. És boníssim, això. Doncs sí. Anna Navarro-Schlegel, hem parlat amb la dona més influent en el camp tecnològic, segons diferents empreses. Mil gràcies per haver estat avui aquí a Catalunya. A vosaltres. I tota gràcies. La sort. Que vagi gràcies. Molt bé.